Esquerra sempre hem estat en contra de qualsevol tipus de transvasament, per això ens vam oposar al transvasament del Segre i feliçment aquesta opció va ser descartada per part dels diferents governs i també ens hem oposat a qualsevol tipus de transvasament de l'Ebre. Vam explicar ja en la passada roda de premsa el dilluns que també érem conscients que estàvem davant d'una situació d'emergència que requeria una solució d'emergència i que finalment tirava endavant aquest transvasament, aquesta interconnexió de xarxes. Des d'Esquerra volíem que hi hagués unes garanties molt estrictes de provisionalitat i de temporalitat, tenint en compte la situació excepcional. Per tant, en aquest sentit, valorem positivament el marge restrictiu que incorpora aquest decret llei que va aprovar el Consell de Ministres divendres passat, aquest límit d'aigua de 50 hectòmetres cúbics. Ens sembla positiu que es fixi aquest límit quantitatiu i sobretot valorem positivament que el mateix decret ja incorpori la necessitat que quedi derogat de manera immediata un cop es posi en funcionament la dessaladora del Prat, que serà el maig del 2009, o bé un cop s'acabi aquesta situació d'emergència. Per tant, que el mateix decret incorpori ja la seva pròpia derogació és un dels aspectes que Esquerra Republicana havia reclamat i, per tant, valorem positivament que el mateix decret ja quedi constància d'aquesta temporalitat, d'aquesta provisionalitat i d'aquesta solució que ha de ser només de manera excepcional. Hem parlat també a la reunió de la permanent d'avui del finançament de l'obra, de com s'ha de sufragar la despesa que suposa la construcció d'aquesta canonada de més de 60 quilòmetres. I si bé és cert que el mateix decret incorpora la necessitat que ho pagui l'Estat, també hi afegeix la via de la disposició addicional tercera, des d'Esquerra demanem, i així ho hem acordat a la permanent, que s'estudiï la possibilitat que el cost de l'obra, aquests aproximadament 180 milions d'euros, siguin sufragats pel fons de contingència de l'Estat. Vostès saben que la Llei General Pressupostària ja preveu aquest fons de contingència que serveix legalment per suplir doncs, temes d'extraordinària urgència i ens sembla que la situació de sequera que estem vivint en aquests moments a Catalunya és un clar exemple d'aquest cas d'emergència que genera una despesa pressupostària sobrevinguda i, per tant, que hauria de ser extreta la despesa econòmica d'aquest fons de contingència que té l'Estat per situacions d'emergència com aquesta.